últims 10 anys, quan venem productes, és a qui li interessa el meu producte. Habitualment, quan venem, diguem, a qui li puc vendre aquest producte? A qui li puc vendre vol dir qui té poder adquisitiu per aquest producte, encara que no li interessi ni el més mínim el producte que li estic donant. Però és poder adquisitiu per certs productes, però que prou que t'esforces per comprar-los? Què hi ha aquí? Valor. Valor tret d'una voluntat. I tinc un exemple clàssic, però que explica perfectament per què mai ens hem de centrar en el preu ni en una reducció de qualitat per augmentar el nostre camp d'acció. I aquest exemple es diu Nespresso. Us sona? Sí? De veritat? De què us sona, George Clooney? Va, el Nespresso. Algú em pot dir, perquè des del 2002 hi ha una normativa molt curiosa de la Unió Europea que es basa en posar els preus unitaris de les coses. És a dir, a part del preu 3,99 que trobem al súper, a sota